Hola, semidesescalats o semiconfinats, depenent de si sou ampolla mig buídics o ampolla mig plènics, oi? A l'espera de poder fer això, totalment actualitzat als nous temps coronavírics que ens toca viure... Però pots dir a la teva dona, mira, carinyo, tinc unes ganes de xuscar-me la veïna al tercer, però t'estimo molt a tu, no? Això és sinceritatge. Fa uns anys vaig anar a un casament a Galícia i al mes d'abril ja ens va ploure, tu. Ningú s'ho esperava. Diu, vostès s'estan fotent, no dic que em traurà la multa, dic no, doncs amortitzo el preu, saps què vull dir? O sigui, tu agafes un mandril, li fots una agulla de fer mitja per aquí l'ull, enfonses, fots així i quan veus que d'allò està a punt de fer reggaeton ja. Us deia que a l'espera de poder fer això, totalment actualitzat als nous temps coronavírics que ens toca viure, he fet un breu clip cada dia de confinament des del croma del menjador de casa i n'hi he dit perfils de confinats. Començar a gravar-los em va fer recuperar les ganes de fer conya en aquests dies grisos i acabar-los m'ha fet recuperar un menjador. Aquí us deixo un injust recordatori de pocs minuts de la quarantena que n'he fet. És injust perquè, hosti, duraven 3 minuts només cada dia, però hi ha feina a fer això i és una pena que només... Ostres, que no hi hagi més temps a veure. Però és igual, a veure si us fa entrar el coquet, a veure si us animeu a veure-los tots a quimvila.com. Com a mesura de prevenció per evitar rebrots de coronavirus, la Conxita Clica-Seca, vilatana soltera que porta guardant draps des de 1956, farà mascaretes per a tots els assistents. A vegades a les tardes fem allò, sabeu allò de la boleta que salta d'un tub cap a dins del vàter, fa la xicant dins la tassa i surt cap a un tupperware penjat amb un fil. I com sempre us dic en aquests dies, tanqueu-vos a casa i obrim-nos els xacres. Que vens a dinar o no? Que sí, collons, hòstia, ja vinc, joder, collons, ja vinc, hòstia! Soc molt despistat, La Nassa ja m'ho deien, No trauries aigua a Mart. Des d'aquí, molta llum per tots aquells que esteu a casa apotellats sense sortir, ja que ser forts i tenim que apoyar la cultura catalana. Stay home. Ei, confinades i confinats! Qui diu que ens avorrim? Tinc un nou repte per avui. Va, que senzill! Aneu al filtre de la rentadora, feu una mandonguilla amb tota la filamenta i paper moll que entregueu i enganxeu-vos-la a l'aixella dreta. Aquí no té a la nevera, per exemple, una llonza de babius ecològica, 4 turmes de basilisc, un pedrer de capibara, una placenta de peresós ibèric i una culata de barracó del vina de rec. Si en comptes de rec la teniu de piscifactoria també serveix, Tot el dia engaviat entre 70 quarteres d'explotació agropecuària fan claustrofòbia. Paràsit, brut, inconscient, drogadicto, sinvergüenza! Avi, Feliu, que és l'estàtua de Rafael Casanova, ara encendran els llums. A veure si s'acaba la pandèmia, si s'acaba la càbala. Sabeu què és la càbala? Sabeu què vol dir tram en argot? Pet. Donald Pet. Pet d'ànec. Ara som en un moment històric on la conjuntura en la lluita dels espais de poder obre una finestra d'oportunitat a l'inversor que pot ajudar a propendir ponts de diàleg entre els diferents actors polítics, fins a la distopia que tants alarmistes denuncien. El meu nano, que és cunyero, quan li pregunten on és el teu pare, ell diu, el meu pare és al cel, i la gent fa, oh, pobret. Us demano, senyor, que ja siguin somnis o en forma d'ataca d'humitat darrere de la nevera, que m'ajudeu a trobar la solució al tràngol que vivim. Hola, nenes i nens supermega confinetes! Em dic Llull Cullell. Un nom que si el dius malament 2 vegades seguides et converteixes en caca i 3 jutge del Suprem. Que ens hem de moure, que ens atrofiem. Oh, és que em fa mandra. Tu t'imagines que Cristòfor Colom hagués dit ara em fa mandra anar a descobrir Amèrica, si de cas ja més endavant hi ha de llona. No us heu parat mai a pensar que ens preocupem molt de sadollar amb escreix les necessitats materials, la majoria supèrflues i innecessàries, però descuidem completament i tenim molt poca cura de la salut de l'ànima? Em fa gràcia a vegades sentir allò, la natura és molt sàvia, molt sàvia. I jo penso, un tsunami, saviesa? Com foti un pet i a l'Eustònia ens sofregeixi tots amb confeti volcànic, serà saviesa? Va! Hola, mira, bon dia. Jo sóc el Josep Replà, el president de l'escala de veïns del bloc, i aquest és un missatge per la jove parella de nouvinguts que teniu la bandera amb el pollastre al balcó. Bon dia, sóc educador emocional i aquest és un missatge per totes les mares i pares que porten un mes tancats a casa amb els seus fills i filles. És per tots aquells progenitors que esteu patint en silenci el confinament amb els plançons i que us costa moltíssim controlar aquelles emocions negatives que us allunyen del benestar quotidià. Ei, sisplau. Cap de Castellmoixí dels Canonges, digui'm. Sí. No. No ho sé. Perquè jo només agafo el telèfon, no faig telediagnòstics. Perquè quan truca a Movistar no els hi pregunta per què fa 3 dies que no caga? Hi ha qui diu que el confinament cansa, que sempre és el mateix, doncs no hi estic d'acord. Què vol dir el mateix? Mai res no és el mateix. Les reaccions d'alguns potser sí que són les mateixes. Heràclit, un conegut pivot internacional de l'Aris de Salònica, ja va dir que per més que el riu ens semblés el mateix, mai més veuríem en B alta i veuríem en B baixa la mateixa aigua. Com va? Ja tinc la meva mascareta de la farmàcia. Diumenge l'estreno. No em deixo fotre jo, que és de gratis. Que ahir em vaig haver de conformar per dissimular amb una capsa de genoles i amb una de clorat de potassa.
Com que molts només sentim poesia llegida un dia a l'any, he pensat que amb aquest breu vídeo ja en seran 2, oi? En el meu cas, com que mentre llegeixo Ado que em sento, ja compta també. Puig tanmateix llencems pot raure una corrua de miscel·lànies no gens menys, però li rescabalaríem. Això, de fet, no sé què vol dir, però m'ho he pres per escalfar, oi? A veure si ho he entès. Va canviar l'ordinador de lloc i ara només veu la pantalla negra. Veu com un cordill negre que surt de la caixa de l'ordinador que l'apunta i té com 2 mugrons de metall? Endolli-la a la paret. Ho veu com no era tan greu? Seu tranquil, va, ara. Això del confinament que ens ha afectat molt a tots, oi? La veïna del costat, que fa feines de cosir, té un dogor argentí que per distreure li ha ensenyat a cantar tangos. La broma d'aquests dies entre els veïns de l'escala ara és: mentre ella broda un tanga, ell borda un tango. I aquí, rodejat de totxos, mira, estem fent una obra entre el local d'un partit fatxa i un bar de caps pelats. Ja ho veieu, rodejat de totxos. Bon dia. Van dir que faria sol i no el veig enlloc, el sol, jo. A veure, no ho veig pas clar tot plegat, De fet, ja fa temps que em vaig a fer ulleres noves, però ja he après a pixar dret, de memòria, sense veure amb què apunto i on apunto. Només dorm 5 hores, em diuen, sí, però molt intenses, dormo ràpid, somio un fast forward, no puc perdre temps desaprofitant vida real en penjades oníriques estèrils. Que això del coronavirus ens fa estar a casa, doncs feliços de nosaltres que tenim casa. Però què és aquesta obsessió malaltissa per sortir a fer esport avui? Escolteu, consell d'amic, si no us veieu en cor de deixar sols l'esport, busqueu ajuda. Hi ha coses a la vida que per més voluntat que es tingui s'hi posi, a vegades s'han de fer amb l'ajuda d'un professional. Estic ben acollonit. Fot un mes i escaig que s'han tornat bojos. M'he passat dies superxungos somicant que em traguessin a córrer per ensumar pixarades als arbres i poder guinyar amb llibertat i no hi havia manera. Ara se'n rifen per sortir. Cada dia sortim 5 vegades. Ahir la primera a les 6 del matí. Aquí ja no respecta ningú el descans dels canins. Estimats paranoics, l'asèpsia és impossible. I no em refereixo que no es pot construir una nova discoteca en un polígon, Asèpsia, ja veig el rètol i joves intel·lectuals fent cua per entrar-hi, Ep, m'agafeu fent gàrgares al fumant per prevenir això del coronavirus. No sé si són preventives, però refresquen. A veure, què us anava a dir? Sí, me'n vull anar del planeta Terra, ja ho tinc decidit, Estic fent un mòdul informatiu online d'astronàutica aeroespacial i estic construint un coet perquè o me'n vaig a un altre planeta, que encara no el tinc decidit, o a la merda segur, i podem triar, trio la primera opció.